Tomàs de Sant Boi. Això és una presa de pèl, com ha dit la Carlota Pi. I és una presa de pèl simplement aplicant el sentit comú. Si això es fa per defensar les llars vulnerables, si has de posar la rentadora a les 12 de la nit, la rentadora triga una hora i quart, una hora i mitja, i aquella fa soroll, tindràs problemes al celobert amb els veïns, però a més, una persona que s'aixeca a les 6 del matí per agafar el transport públic i anar a treballar, doncs ja em direu quina defensa d'aquestes llars vulnerables, perquè arribaran a treballar havent dormit només 4 hores. I si no el cap de setmana i tota la setmana, doncs amb la roba bruta acumulada. Ara, de totes maneres, a veure, és que sabem d'on venen aquesta gent? Què és Endesa? Endesa va ser fundada el 1944 a través de l'IRI. És una empresa franquista. Endesa i totes les altres grans companyies s'han convertit en portes giratòries per on han passat presidents, ministres i no sé quantes coses més. El president d'Endesa, l'últim, va cobrar 13 milions de finiquito. Un tal Borja no sé què diantre. Endesa ha tingut uns guanys 8 vegades més que no pas el 2019. Per tant, aquestes companyies el que faran serà intentar mantenir tots aquests grans beneficis. I això és un dels pilars del poder de l'Estat. I la Carlota Pi ha dit una cosa que és boníssima. Ha dit, és que l'Estat vol regular-te els hàbits. És que això és estatisme pur. O sigui, l'Estat ja arriba un moment en què vol entrar a casa teva a dir-te quan diantre has de posar la rentadora. Ara bé, si tenim, per exemple, consellers delegats que cobren aquests grans sous i aquestes grans dietes, com per exemple un tant Arsenio Fernández de Mesa, que havia estat director de la Guàrdia Civil amb el PP el 2000, em sembla que era l'11 o el 12, i la seva titulació acadèmica era ajudant de jardineria i va acabar estant al Consell d'Administració d'Endesa, perquè serveixen aquestes grans companyies? Per pagar favors polítics i per anar mantenint una sèrie de poders. És que no s'entén.